Una exposició creada per dos algemesinencs, Alfons Sánchez i Jaume Ortiz, de l'associació L'Ullal Cultural, reivindica un millor finançament per a la comunitat valenciana. L'Hort dels Valencians és una mostra didàctica que pretén donar a conèixer la pèrdua sistemàtica i injusta dels recursos econòmics als que tenen dret els valencians com a ciutadans espanyols. Des de la seva inauguració en Algemesí, la mostra ha visitat ja Alzira, Burjassot, Faura i Crevillent i està previst que viatgi a Meliana, Carlet, Xixona, Elx, Alboraia i Alacant en els pròxims mesos. Els seus autors ens expliquen els panells de l'exposició. Hola, em diuen Jaume Ortiz, soc un dels autors de l'exposició de l'Hort dels Valencians, junt amb el company Alfons Sánchez. L'exposició en si el que tracta d'explicar és com funciona el sistema de finançament i com ens afecta als valencians i les valencianes aquest sistema. El sistema de finançament depèn de l'estat espanyol i com tota cosa que fa un estat ha d'estar legislada i reglamentada. En aquest cas està legislada per l'article 138 de la Constitució, a banda d'un parell d'articles més, que són menors en aquest cas, i l'article 138 diu que l'Estat ha de garantir la realització efectiva del principi de solidaritat per vetllar de l'establiment d'un equilibri econòmic adequat i just entre tots els territoris de l'Estat. Bé, la qüestió és que nosaltres, tots els territoris, totes les persones, paguem els impostos, l'Estat es recull i després es reparteix, en teoria, segons aquests principis. Principis de solidaritat i vetllar per un equilibri adequat i just entre tots els territoris. Però bé, nosaltres ens hem fet la pregunta, i això és veritat? I com que els valencians i valencianes aportem el nostre or també allí, volem saber si això és cert o no. Clar, per saber si es fa la distribució segons els criteris que marca la Constitució, el primer que hem de saber és quins territoris són més rics i quins són més pobres. Segons els convenis internacionals acceptats majoritàriament, el producte interior brut per càpita és una mesura de la riquesa per càpita, o sigui, per persona dels territoris. És una mesura comparable, per tant, podem saber qui és més ric i qui és més pobre, diguem. Les balances fiscals que va presentar l'estat espanyol l'any 2008 parlaven sobre dades tancades l'any 2005, que és una cosa que no entenem massa bé, que un estat funcioni de manera tan lenta. Per tant, els números que anem a exposar ací seran els de l'any 2005, que són els referits a les anomenades balances fiscals ja. Com vegem, en l'estat tenim territoris pintats de color daurat i territoris pintats en blanc. Els de color daurat són els que tenen més diners que la mitjana i els que estan en blanc els que tenen menys, senzill. Per tant, si vegem que majoritàriament els més rics estan a la part nord de l'estat i els que no tenen tants diners estan a la part sud, el criteri del flux econòmic de d'on han d'eixir els diners en concepte de solidaritat per a altres territoris hauria de ser senzill, bàsicament de nord a sud. Què passa? Aquesta és la teoria. Ara anem a veure com realment, amb dades del Ministeri d'Economia i Hisenda i creuades amb les de l'Institut Nacional d'Estadística, si això es complix o no. Segons les dades del propi Ministeri, publicades en les balances fiscals, aquest és el resultat de la distribució de riquesa que fa l'Estat dels impostos que li aportem. El criteri de colors és el mateix que abans, en color daurat, els territoris que tenen més que la mitjana i en blanc els que tenen menys diners que la mitjana. Hem ficat una mà a aquells que reben diners, o sigui, que aporten, per exemple, 100, però se'ls retorna 110, per ficar un exemple. O sigui, són aquells que guanyen en aquesta distribució de diners que fa l'Estat. I hem posat la mà pagant aquells territoris en els quals s'aporta 100 a l'Estat i l'Estat retorna en forma d'inversions menys de 100. Per tant, diguem que perden diners. Seria potser una manera de veure aquest criteri de solidaritat. El que més
ens estranya de tot és que resulta que els que aporten, així estem nosaltres, les Illes Balears, també està Madrid, després explicarem que aquests números són falsos, demostrat també, però el que ens estranya és que en lloc d'anar els diners, com hem dit abans, del nord al sud, van de l'est cap a l'oest. Clar, això no és criteri de solidaritat, això no segueix les obligacions que emana la Constitució i, per tant, ha d'haver alguna altra raó per la qual s'estiguen distribuint els diners així. I al final, l'única raó per la qual hem vist que es distribueixin els diners d'aquesta manera és perquè és la forma de ser de l'Estat. L'Estat és així. Té uns territoris que són els que aporten als altres territoris, independentment de si tenen més o menys diners. I la quantitat de diners, com veurem després, és molt important. De fet, així hi ha un mapa de 1854 que està en la Biblioteca Nacional, en el qual podem veure una divisió pràcticament calcada al mapa que hi de les balances fiscals de 2005. Podien jugar a les diferències i en trobaríem una, com a molt. Per tant, és el model d'estat el que fa que es distribueixin els diners d'aquesta manera i no el criteri de solidaritat, que és el que hauria de regir a l'hora de distribuir aquests recursos. Com podeu veure, el País Valencià està en blanc, és més pobre que la mitjana i, a més, paga. Per exemple, altres territoris, fins i tot alguns territoris que són més rics que la mitjana. No té sentit. Anem a veure les conseqüències de tot això. Les conseqüències per a valencians i valencianes es poden resumir en dos greuges. Primera, el nostre producte interior brut per càpita està per baix a la mitjana, per tant, haurien d'aportar recursos extra per ajudar-nos, i no ho fan. Ixe és un greuge. Però l'altre greuge encara és més cridaner. No només no aporten els diners, sinó que nosaltres, siguem més pobres, aportem diners a altres territoris que són més rics que la mitjana. A tall d'exemple, i sense voler parlar mal de ningú, Aragó és més ric que la mitjana, La Rioja és més rica que la mitjana i també reben part dels nostres diners que donem en suposat concepte de solidaritat. Com havia dit en el panell número 3, Madrid apareix com a aportadora neta de diners, o sigui, que aporta més diners dels que rep de l'Estat, i també havia dit que això és fals. I ho podem afirmar categòricament per les següents raons. Les balances fiscals es fan en Madrid, fa el funcionariat de Madrid per ordre del govern espanyol i no es tenen en compte ni l'efecte seu de les empreses que estan allí, però les empreses que tenen la seu allí però que treballen, produeixen i generen riquesa en altres parts del territori, ni l'efecte capital, entre d'altres efectes. L'efecte capital és aquell que ens diu que sobre una capital, com que està en la major part de ministeris, agències, etc., s'invertiran més diners, però no es té en compte a l'hora de fer les balances fiscals. Ara ho explicaré millor. Primer, l'efecte seu. Hi ha grans empreses, hem ficat així 3 a tall d'exemple, que tenen allí la seva seu social. Què significa? Que la major part dels impostos es van a pagar allí, en Madrid. Cap problema, estan complint amb la llei els obliga a fer les coses així. Però què passa? Que si, per exemple, paguen els impostos en Madrid, però estan generant la riquesa en el País Valencià, això s'hauria de tindre en compte a l'hora de fer les balances fiscals. I això no ho han volgut tindre en compte. Hi ha moltes empreses. Hem ficat 3 a tall d'exemple perquè vegem com d'important és aquesta quantitat de diners. Ahí teniu Ford, el Corte Inglés i Repsol, però n'hi ha centenars d'empreses a les quals podrien aplicar aquest criteri, en les quals l'Estat hauria d'haver aplicat aquest criteri a l'hora de fer les balances fiscals i no ho ha fet. Per una altra banda, el segon efecte seria l'efecte capital. O sigui, Madrid és capital d'estat, per tant té moltes inversions que té com el que és capital. Què
Què fa l'Estat? Primer, per una banda, augmenta la part dels ingressos que obté de Madrid de manera artificial. Però, per una altra banda, aquestes inversions estatals que es fan en Madrid, com se suposa que, no totes, però sí, moltes són d'interès nacional, o sigui, que és bo per a la gent de Madrid, però també és bo per a la gent de Navarra, és bo per a la gent de Múrcia i és bona per a valencians i valencianes, el que fa és que aquests diners que inverteix es divideix a parts. O sigui, si n'he ficat 100 en Madrid, jo vaig a comptar només que n'he ficat 10 en Madrid, 7 en València, 13 en Catalunya, etc. Què passa? Que per aquesta banda de la balança, la part dels diners que fica l'Estat en Madrid està artificialment disminuïda. Resumint, per una banda, els ingressos estan inflats per la part de Madrid i per una altra banda, les inversions en Madrid estan artificialment disminuïdes. Això és el que fa que Madrid aparega en el resultat de les balances fiscals com a territori aportador. També hi ha un altre efecte, menys important però també interessant de saber, és que el nombre de funcionaris públics estatals en Madrid és desproporcionat respecte a la seva població. I així podem veure un resum. Això és el percentatge de funcionaris públics estatals sobre la població total autonòmica, no sobre la població activa, i així tenim en números absoluts. Només en Madrid n'hi ha 171.000 funcionaris públics i al País Valencià en tindríem 38.000. Què passa? Aquests diners els paguem entre tots. Si els funcionaris estan en Madrid i viuen en Madrid, cosa completament lògica, es gastaran els diners en Madrid, generaran riquesa en Madrid i pagaran impostos en Madrid. Això tampoc es té en compte a l'hora de fer les balances fiscals. Per tant, aquestes balances fiscals, per la banda de Madrid, estan desvirtuades des d'aquest punt de vista. Bé, per resumir aquesta primera part de l'exposició, podem veure quina és la conseqüència per a la ciutadania del País Valencià d'aquest sistema de finançament. La conseqüència són dues injustícies. La primera és la insolidaritat. Som, en l'any 2005, 1.614 euros cada persona més pobre que la mitjana. Això, l'estadística és una manera de veure les coses, però de quantificar la justícia o la injustícia d'aquest sistema de finançament. I, clar, al ser més pobres, hauríem de rebre una compensació, evidentment no directa, sinó en forma d'inversions, en forma de transferències a la Generalitat, etc., i no la rebem. I ho mana la Constitució. Però, per l'altra banda, a més de no rebre això, damunt estem, cada persona, aportant 1.188 euros en un any per a territoris. Uns tenen menys recursos que nosaltres, però altres en tenen menys i també estan rebent. No entenen què passa. Si això fos una cosa només de 2005, podríem dir, bueno, seria una cosa puntual, hauríem d'estudiar el tema, però és una cosa que està passant des de fa més de 30 anys. Això se li diu espoli. Comencem la segona part de la nostra exposició, seran 6 panells més, intentant explicar què suposen aquests 1.188 euros per persona en 2005. Si multipliquem pel número de persones que vivien així, ens dona 5.575 milions d'euros, que és una quantitat increïble de diners. Per fer-nos una idea de què representa això, hem volgut fer unes comparatives que ens aclariran no només quants diners són, sinó què estem patint a causa d'això. Els pressupostos de la Generalitat Valenciana de l'any 2005 van ser de 10.769 milions d'euros. Però aquest dèficit de finançament, aquest espoli fiscal que patirem només en 2005 va ser de 5.575 milions d'euros. És a dir, si no es produirà espoli, tindríem tota la barra de pa, que serien tots els nostres recursos per subsistir. Havent espoli de la barra de pa ens lleven el 34,11% dels nostres recursos. Sense tindre en compte, a banda, que haurien de vindre més recursos perquè són més pobres que la mitjana. Això no ho hem tingut en compte així perquè no tenim una manera exacta de quantificar-ho i, per tant, no volem donar lloc a errors. Som conscients que
expressant aquestes dades, que són del 2008 referides a 2005, la gent es podrà dir, alguns podrà dir, bueno, però és que en 2009 n'hi hagué una reforma del sistema de finançament en el qual n'hi hagué una millora. Hi hagué una millora i es van canviar un poc les coses. Sí, és cert, n'hi hagué una millora en 2009. I aquesta millora en 2009 ens porta a 2010 a ser l'últim territori de l'Estat en finançament per càpita. Si això és una millora, qui la vulgui per a ell. Continuem amb la comparativa. Volem saber què són 5.575 milions d'euros. Bé, anem a fer una comparativa amb dades que tot el món coneix. Per exemple, això que són les inversions no productives que s'han produït al llarg de diferents anys, 7, 8 anys aproximadament. Aquestes inversions no productives, ficada la ciutat de les arts i les ciències, Terra Mítica, la ciutat de la Llum, la Fórmula 1, l'aeroport de Castelló... Molt bé. Mireu, aquesta escala. Tot este tros de la barra de pa, podríem dir, tot això, serà anar en 7, 8 anys. Aproximadament, així eren números redons, de 200 a 250 milions d'euros a l'any. Això serà anat en un any. 5.575 milions d'euros. I com hem dit abans, això està ocorrent des de fa 30 anys, des del naixement, des de l'aprovació de la LOFCA, la Llei Orgànica de Finançament de les Comunitats Autònomes. Per tant, podríem arribar a imaginar-nos la quantitat de diners que s'haurien d'haver invertit al País Valencià i no s'han invertit. Bé, continuem amb la comparativa. Continuem volent saber què podem fer en aquests 5.575 milions d'euros. Només d'un any, només de 2005. Ja he dit que són durant 30 anys. La xifra no coincidirà entre diversos anys, però en 2005 són 5.575 milions d'euros. Què podríem haver fet en aquests diners? Molt senzill. A veure, l'Hospital de la Fe se li ha donat una publicitat molt gran, és un hospital molt bo, és... Només en els diners de 2005, un o no, 15. 15 hospitals. De fet, no necessitem 15 hospitals com la Fe per atendre la salut de tot el País Valencià. O sigui, sobrarien diners. També sabem que els instituts, les escoles, no estan en el millor estat. I què podríem fer en aquests 5.575 milions d'euros? Podríem construir instituts o reformar-ne d'altres, no? Bé, només en aquests diners, d'un any, es podrien construir 2.706 instituts de secundària. Vam buscar per internet, en la pàgina web de la Generalitat, quants instituts públics de secundària hi havia en el nostre territori. Actualment n'hi ha 374. 2.706. 374. Sobrarien diners. Una cosa és invertir els diners en sanitat, en educació, en llei de dependència, no n'hi haurien problemes, en pagar els farmacèutics, no n'hi haurien problemes, o en pagar les ajudes a la vivenda de determinades persones que estan 4 o 5 anys esperant-les, i esperant-les així perquè no les han cobrat encara. Però què podríem fer amb aquests diners per afrontar la crisi que estem patint actualment? Anem a fer una comparativa. Mireu, aquestes són dades de 2012. Les retallades que va aprovar la Generalitat en els seus pressupostos, degut a la crisi i tot això, tingueren un valor calculat de 1.057 milions d'euros, un estalvi de 1.057 milions d'euros. Les retallades de 2012 representaven aproximadament un 7,7% del pressupost. Hem vist quines són les conseqüències. Privatitzacions, acomiadaments, reducció de prestacions en serveis públics, eliminació de prestacions, etc. 1.057 milions d'euros. Però atenció, és que en un any ens han llevat 5.575 milions d'euros, amb la qual cosa, multiplicant per 5, podem deduir fàcilment que sense aquest dèficit fiscal, sense aquest espoli que patim tots els anys, la ciutadania del País Valencià no haurien retallades.
no faria falta fer retallades, encara que dubtem que faci falta fer retallades, en aquests diners no faria falta segur fer les retallades. Bé, anem acabant ja, queden 2 panells només. Sembla ser que n'hi ha un desconeixement generalitzat d'aquesta situació per part de la ciutadania del País Valencià. El que passa és que realment els diaris apareixen informacions que indiquen que això passa i algunes que denuncien que això passa. Anem a fer un xicotet resum d'algunes de les que han aparegut en els últims mesos. Per exemple, mireu aquesta. Vicente Boluda, presidente de Asociación Valenciana de Empresarios. Quiero el pacto fiscal para la Comunidad Valenciana. El pacte fiscal consisteix en que un territori administra tots els impostos que se generen en ell i després es reparteix conforme creu convenient. A banda, paga una quota a l'Estat per serveis prestats i una altra quota per solidaritat, que evidentment no serien ni molt menys aquests diners, els 5.575 milions d'euros que ja han comentat. Clar, ho diu el president de l'Associació Valenciana d'Empresaris o ho diu la Cierval, també ho diu l'oposició al govern de la Generalitat. També queda una cosa un peliu estranya, perquè si això ha passat durant 30 anys i en Madrid han hagut governs del Partit Socialista i del Partit Popular, en la Generalitat Valenciana han hagut governs del Partit Socialista i del Partit Popular, que ara es tiren els trastos entre ells, realment no té massa sentit. El president Fabra, en una informació apareguda el 21 de setembre de 2012, reivindica pel País Valencià més legitimitat que Catalunya per a un millor finançament. Doncs sí, té raó. Tenim més legitimitat fins i tot que Catalunya. No es diguen que ells no tinguin legitimitat, que la tenen. Però nosaltres en tenim més. No només aportem a territoris més rics, sinó damunt som més pobres que la mitjana, cosa que no ocorre en Catalunya. Si ells es mereixen i demanen el que és d'ells, com a mínim, alguna cosa s'hauria de fer així. Per tant, jo aplaudisc que el senyor Fabra reivindique aquesta legitimitat que tenim la ciutadania del País Valencià per reivindicar un millor finançament. Com dia, la notícia és del 21 de setembre de 2012. La notícia del 25 de setembre de 2012 és que Fabra renuncia a demanar una millora del finançament del País Valencià. Res nou, l'horitzó sempre és el mateix. S'arrima el 9 d'octubre, anem a fer unes declaracions i després les desmentim. S'arrima el 25 d'abril, anem a fer unes declaracions i després estirem arrere. Clar. Mireu si la cosa és important. Diari Levante, 21 de gener de 2013. Germà Bel, economista per la Universitat Politècnica de Catalunya, que actualment dona classe en Estats Units, diu que, en una entrevista, diu: el déficit fiscal valenciano con el Estado es absurdo y muy perjudicial. El caso valenciano no tiene parangón en ningún país y es similar a una extracción colonial de rentas, que això ens recorda exactament el mapa de 1854 que havíem vist. És exactament el mateix. I sí, es diu extracció colonial de rendes. És un espoli fiscal el que patim. Per tant, i per acabar ja, unes reflexions sobre tota la informació que hem vingut donant. Vull recalcar primer que res que la informació ve del Ministerio de Economía y Hacienda, del Instituto Nacional de Estadística, de la pròpia base de dades de la Generalitat Valenciana i que la podeu trobar com vulgueu. També podeu trobar-la en la web ordesvalencians.com o informar-vos també a través del nostre Facebook Ordes Valencians. Però anem a les reflexions. Després de tota aquesta informació, es plantegem una sèrie de preguntes molt importants. És que si l'estat espanyol té previst un mecanisme de compensació per a territoris que tenen menys recursos que la mitjana, per què els valencians no els rebem? O una altra, si la distribució de riquesa marca una divisió nord-sud, per què els diners van de l'est cap a l'oest? Per què, a més de ser més pobres que la mitjana, no només no rebem, sinó que aportem a altres que damunt tenen més diners que la mitjana? Què som? Esta és molt bona. Esta és molt bona.
La Generalitat Valenciana ha demanat 4.500 milions d'euros de rescat a l'Estat. Molt bé. Són diners que hem de tornar, és un préstec perquè no podíem pagar i hem de retornar-los en diversos anys amb un interès elevat, crec que està per el 6 o per el 7%, no recordo exactament. Però si cada any t'estan llevant, només en 2005, 5.575 milions d'euros, és molt fàcil pensar, a més de lògic, que primer t'estan agafant els diners i després te'ls deixen i te cobren interessos, però que són els teus diners. Està clar que durant molt de temps s'està parlant només del problema de la corrupció. És un problema molt greu. El problema de les males inversions també és un problema molt greu. S'ha de continuar parlant del tema, s'ha de continuar denunciant, s'ha de reclamar responsabilitat a l'hora d'invertir i s'han de reclamar responsabilitats a qui no es comporta de la manera deguda amb els diners de tots. Però si això és legítim, si això s'ha de fer, què s'ha de fer? Per què denunciem només això i no denunciem un problema que és entre 15 i 20 vegades superior en termes econòmics que patim? Per què no el denunciem? Mireu, és molt senzill. És molt senzill. Sabem que sense espoli no hagueren tingut retallades. Sabem que sense espoli no hagueren rescatat a la Generalitat Valenciana. Els nostres diners estarien així i podríem haver pagat. D'aquest espoli venen les conseqüències actuals. Sense aquest espoli no tindríem privatitzada la sanitat, no tindríem els problemes que tenim en educació, no tindríem els problemes que tenim a la llei de dependència, que no s'està pagant i n'hi ha gent que està patint molt, no tindríem el mateix problema d'atur que tenim ara, perquè les inversions de la Generalitat podrien ajudar a pal·liar el problema, es pagarien les beques que s'aproven i no es paguen, es podrien pagar les ajudes a la vivenda, que n'hi ha gent que està uns quants anys esperant-les, etcètera, etcètera, etcètera. Quina és la solució al problema? Jo la solució al problema la deixo de la vostra banda, perquè és de vosaltres de qui depèn la solució al problema. Si ens quedem ahí, si ens quedem en la butaca, si ens quedem en el silló, això continuarà passant. I si no ens quedem ahí, podem tractar de millorar el sistema de finançament del País Valencià, per tant, poder millorar les condicions de vida de conciutadans i conciutadanes que estan patint i estan patint molt. Simplement per acabar, dir-vos que aquesta exposició està rodant per tot el territori valencià i que si us interessa portar-la al vostre municipi, si sou una associació, un partit, el que siga, no hi ha cap problema, o el propi Ajuntament, podeu escriure un correu a info@ordresvalencians.com. Ens ficarem en contacte i parlarem del tema. Moltes gràcies.